En el moment de plantejar un marc de relacions entre els nostres fills i nosaltres adequat a les noves circumstàncies, podem parar bojos. I més, si ho intentem fer amb l'ombra i la coartada de les xarxes socials de fons. Si ho mirem bé, trobarem centenars, inclús milers de manuals, de publicacions que aconsellen i informen sobre com ens hem de relacionar positiva i assertivament amb els nostres fills, depenent de l'edat, depenent del caràcter, etc. Cal, en qualsevol cas, donar un cop d'ull a alguns aspectes generals d'aquesta relació per tal d'aconseguir generar un marc relacional satisfactori per a tots i totes, i més quan parlem de les xarxes socials amb la seva potència i capacitat d'influència en els menors. Nosaltres, després d'analitzar els trets fonamentals d'aquestes recomanacions, us volem oferir les nostres pròpies. Recolzades, com sempre, en el sentit comú. Ens hem basat, en gran mesura, en el conegut Programa de Responsabilitat Personal i Social, el PRPS, d'Ellinson, i el model ISOC, de l'ISOC Institut. Aquests són alguns dels aspectes que considerem claus. Ser un model de referència. És allò de predicar amb l'exemple. No podem demanar als nostres fills que facin allò que nosaltres no som capaços. Hem de prendre consciència de que per a ells i elles, nosaltres som o hem sigut, en gran mesura, un model a seguir. Generar un clima general de seguretat que permeti sentir-se còmodes a tots dins de la relació, sense pors, sense generar falses expectatives. Això implica tractar els joves com volen ser tractats, donar veu i escoltar abans de decidir, fer una escolta activa i una presència plena quan estem en marc relacional amb ells o elles. No atenem a més coses al mateix temps. Crear unes normes, un marc d'acció que acoti les expectatives de tots i que ens faciliti saber quin és el nostre rol i quin és el rol dels altres. Això evitarà equívocs i ajudarà a tenir per a tots plegats les coses clares. No eludir el nostre paper de lideratge, i això vol dir atendre les necessitats dels altres, i una vegada definides les normes i els consensos, responsabilitzar-nos de la seva aplicació. Aquests són, doncs, alguns dels aspectes que considerem fonamentals per crear un marc de relació adequat per poder ajudar els nostres fills a l'hora d'enfrontar-se amb el nou món canviant i amb les xarxes socials i la seva presència permanent. És, en certa manera, un marc general, un punt de sortida sobre el que poder construir després les diferents normes i pautes. Això ho hem de tenir clar. Abans de poder demanar responsabilitats als nostres menors, hem de reflexionar sobre el marc general de la nostra relació amb ells. Si no, serà molt difícil poder construir res que perduri i estigui basat en la confiança.